Hola, som amb Xavier Ribó, president del Motoclub Esplugues, el dia de la trobada del Baix Motor. Xavier, explica'ns una mica. Bueno, el Motoclub Esplugues aquest any concretament fa 56 anys i cada any anem fent una sèrie d'activitats, sempre de cara al poble d'Esplugues. Concretament aquesta és la trobada de motos clàssiques, que algun any la fem amb altres entitats del poble o fora del poble, com sigui de Pallejà, el Motoclub Pallejà, o els clàssics de Sant Feliu, o el Motoclub Corbera. Concretament aquest any la fem sols, perquè només la fem de pràcticament el que es pot dir de motos. Això no vol dir que si ha vingut algun cotxe, com un Seat que ha vingut abans, o aquest 1600, 1500, també l'acceptem i no hi posem cap pega. És una manera de passar un dematí a la gent que ens agrada les motos i deixar que la gent del poble pugui veure aquestes motos tan fantàstiques d'història dels nostres avis i dels nostres pares. També m'he invitat als Cilindros Rebeldes perquè ens ajudin i vinguin, i bueno, tots els amants de les motos d'Esplugues. A part d'això, sempre estem oberts a la gent que vulgui restaurar motos antigues i coses, ajudar-los, a dir-los on tenen que anar a buscar coses i que no es trobin sols i deslligats amb aquest món. El Motoclub Esplugues, a part d'aquesta activitat, que és una activitat concreta, té moltes seccions. Tenim la secció que funciona molt bé, que és la de les minimotos, que l'any passat van quedar 2 campionats de Catalunya. Aquest any hem sortit a Europa i estem mirant de quedar el millor possible, però clar, ja no té res a veure Catalunya amb el campionat d'Europa. Ja no solament perquè hi ha els millors de tot arreu, sinó també perquè les despeses són molt considerables. Per una altra banda, tenim els del motocross, que miren de córrer i de fer el que poden dins del Campionat de Catalunya. Alguns s'han anat al Campionat d'Aragó perquè era més econòmic i han anat fent. I després tenim els de trial, que aquesta secció ja és una mica més oberta perquè hi ha els de les motos clàssiques i després hi ha el de la secció, secció, que hi ha l'Eliseu Balada davant d'ella, i aquest només és d'ossa, però també hi ha els de les motos clàssiques que he dit, com els de trial de nens, que aquests van una mica també al seu aire, però tots amb llicència, federats, a través del Motoclub Esplugues. I no sé, esteu invitats a tots a vindre al Motoclub Esplugues, ja sigui a sortir els diumenges, a les trobades i a les coses. Molt bé, doncs moltes gràcies, Xavier. A tu.